Bona tarda. Gràcies per haver vingut a aquesta sessió de la tarda. Comencem gairebé puntuals i ara les ponències seran de David Martínez Fiol, que és membre del GRENS i professor d'Institut a Mollet. Ens parlarà de Desnoyers contra von Hartrott, la visió apocalíptica de Blasco Ibáñez sobre la Primera Guerra Mundial, i posteriorment Joan Safont, que és escriptor i periodista i m'ha comentat que guionista amb èxit de l'últim programa sobre la Mancomunitat a TV3 ahir. Ens parlarà del poble català a la publicitat, passant per Ibèria, la trajectòria d'uns periodistes a la Barcelona de primers de segle. Quan acabin, farem un torn obert de preguntes i posteriorment anirem a l'última ponència. Moltes gràcies, cedeixo la paraula a en David. Hola, bona tarda. Bueno, el títol, Desnoyers contra von Hartrott. Desnoyers i von Hartrott són els dos protagonistes de... Bueno, dos protagonistes. Dos dels personatges principals de la novel·la de Blasco Ibáñez, Los cuatro jinetes de l'apocalipsis. I bé, la ponència és utilitzar aquesta novel·la en concret, de la qual parlaré més endavant. Primer faré una presentació de més o menys de qui era Blasco Ibáñez fins que comença la Primera Guerra Mundial, però bueno, és utilitzar la novel·la per explicar una mica el discurs francòfil, no?, que s'elabora durant els anys de la Primera Guerra Mundial i establir allò, com la novel·la recull moltes de les tradicions discursives del republicanisme, de l'esquerra europea, francesa i espanyola en aquests moments. Bueno. Així, vale. En principi, doncs, Blasco Ibáñez, jo crec que, bueno, jo segueixo amb el meu pare Blasco Ibáñez com molts intel·lectuals, no?, i com molta gent de molts llocs, no?, té els seus orígens sempre a l'interior, en aquest cas, els seus orígens aragonesos i d'una de les províncies més així deshabitades i més rurals com és Terol, que l'he tingut no, però com a mínim l'origen del seu pare, que és d'Aguilar de l'Alhambra. No? La família Blasco, com moltes famílies, doncs, emigra a València, fet que semblava jo particularment allò lògic en la mesura de que si partim de la base de que el... Sí, espera. De que a la Mediterrània hi ha dos pols d'atracció així més o menys o relativament dinàmics, són Barcelona i València, doncs l'orientació del personal del Terol doncs, tira més cap a València que no per Barcelona. Però que en principi, si mirem les dues fotografies que he posat de la València a Barcelona del 1900, ja sé que emigren molt abans, no? Però en tot cas veiem que hi ha uns intents de desenvolupament molt semblants. En aquest sentit, doncs, bueno, Blasco seria, com molts intel·lectuals de l'època, un personatge, un fenomen urbà, d'intel·lectual, periodista, no?, que està a ciutat per promocionar-se. València és una aspirant a metròpoli, però amb un fort component rural que jo crec que es tradueix molt en les novel·les de Blasco. Al mateix temps, aquesta ciutat així contradictòria, ambivalent, no?, i dualista, és també una ciutat de banquers, tarongers, comerciants. Com molts intel·lectuals de classe mitjana, els Blasco munten un negoci de queviures. Òbviament la fotografia no és la família de Blasco, però em va semblar prou curiosa, no?, perquè semblava el colmado de casa que teníem al costat de casa quan tenia 10 anys. I bueno, és aquest ambient de botiguers, menestrals, classes mitjanes, que influeixen en la intel·lectualitat republicana. I entrant al propi Blasco, la seva trajectòria vital doncs, ja l'identifica com un personatge, no?, allò que, que creix a l'entorn del... neix el 1867 amb el sexenni. Ell sempre parla del record de les insurreccions cantonals,
a la regió valenciana, la seva influència, l'impacte de joventut del federalisme i de Pi i Margallà, òbviament, i que això contrasta, no, i que es veurà també en les seves novel·les, amb una educació típica, primària, col·legi de capellans, i una mare que vol que estudiï dret, no? Que de fet és la gran... És a dir, així com ara deia, moltes mares desitjarien que els seus fills fossin funcionaris, no? Doncs a l'època el que desitjaven moltes mares era que estudiessin dret. I aleshores doncs Blasco, ho diu la seva mare, estudia dret, tot i que li importa allò ben poc el dret. De fet, no exerceix de dret i la seva professió així més... És una de les de periodista. I forma part de la tuna de la Facultat de Dret. La seva vocació... frustrada, no? Com a... He posat aquí una mica en broma, marina de guerra, però sí que volia ser allò, navegant, patir aventures i coses d'aquestes. Jo crec que molts intel·lectuals també aquesta història de l'aventura, no? Els té molt atrapats, no? Volen viure aventures, però molts d'ells són molt avorrits, molt avorrits, molt avorrits, i suposo que per això allò, pues, una novel·la com Mare Nostrum, no? Que és allò espionatge marítim durant la Primera Guerra Mundial, penses, bueno, suposo que és allò, la seva frustració personal d'anar haver estat allò un mariner de guerra, no? Un vaixell allò pringant mesos i mesos alta mar, com el capitán Horacio Hornblower, que allò, i com l'Herru, militars frustrats, no? Com tot bon intel·lectual que es preci, fa la seva fugida a París per injúries, o en el seu cas per injúries, l'excusa és bona per anar a París i allò, prendre contacte físic amb la ciutat considerada dels intel·lectuals, dels artistes, i tot plegat, l'experiència del sexenni, el republicanisme federal, Pi i Margallà, les seves ànsies d'aventures, allò, el viure a la bohèmia, etcètera, etcètera, tot i que ell molt, molt, molt bohèmi, ai, perdó, molt bohèmi, no sembla que no és, però configuren allò, un discurs, diguem-ne, que no dirà la francofília. Sembla ser que la seva fugida és també així una mica de pel·liculera, es disfressa de pescador, no?, per anar-se'n cap a França. I, bueno, tot plegat contrasta allò amb la crua realitat de valencianes, la horta contra la ciutat, clericals contra anticlericals, en el fons una confrontació de classes mitjanes, com el que serà als anys de la Primera Guerra Mundial tot el discurs d'aliadòfils contra germanòfils, no? Fonamentalment un debat entre classes mitjanes professionals, intel·lectuals, periodistes, escriptors, de la seva experiència personal, no? Allò, estudiant a les escoles de capellans, doncs, bueno, allò, la seva dèria anticlerical, les seves noves característiques, la catedral, l'aranya negra, les misèries de l'Horta, la barraca i Canyes i Barro, comentava abans amb en Sebastià Benassar, allò de la barraca que té un cert component de sèrie negra així violenta, tipus Jean-Patrick Manchet, no? I jo recomano llegir-la, és de les poques coses així entretingudes de Blasco Ibáñez. Es converteix en diputat, tot plegat, a Madrid, i aleshores jo crec que aquí comença, amb el seu viatge a l'Argentina, després del seu periple com a diputat, tota una sèrie d'experiències que nodriran la novel·la de Los cuatro jinetes de l'Apocalipsis, no? Viatge a l'Argentina, no? I com comento aquí, és el context argumental per una novel·la d'èxit. Allà intenta muntar una mena de projecte utòpic, que és la Nova València, però aleshores jo, la meva primera idea apuntant al llibre diu Blasco Ibáñez com a exemple de Marcelo Desnoyers, i ara explico qui és Marcelo Desnoyers. A veure, Marcelo Desnoyers és un dels protagonistes de Los cuatro jinetes de l'Apocalipsis, si algú se l'ha llegit, no? El fil argumental és una mica com Hombre ric, hombre pobre, és a dir, dos protagonistes, no? Dos antagonistes, que en aquest cas són Marcelo Desnoyers i l'altre és Carl von Hartrott. Aquests dos individus, per diferents vies, arriben a l'Argentina, un d'origen alemany, òbviament, el von Hartrott, i un altre d'origen francès, que és Marcelo Desnoyers. Marcelo Desnoyers, a diferència del von Hartrott, no? En aquesta novel·la, per ser d'orientació plenament francòfila, és
allò, el personatge positiu. Què té de positiu? Nascut a París, no? A la gran ciutat, no? Per a les esquerres republicanes, simpatitzant de la Comuna de París, enemic del Segon Imperi, no? En un discurs que al llarg de la novel·la s'identifica aquest Segon Imperi amb tots els imperialismes dolents, i això serveix també per identificar-lo amb l'imperialisme germànic, és a dir, la novel·la es diu Empestes, allò del Segon Imperi, equiparant-lo gairebé a allò, al primer imperi, al Segon Imperi alemany. Es parla d'aquesta influït per les experiències revolucionàries del 48, el cito de l'any 1870 com un jove de 19 anys, amb ànsies d'aventures, antibel·licista. Entenem per antibel·licisme aquí el mateix que s'entendrà per antibel·licisme en el discurs francòfil de la Primera Guerra Mundial, com estic en contra de les guerres, però estic en contra de les guerres d'agressió. Per tant, és una interpretació a la novel·la de que la guerra francoprussiana, és a dir, la Primera Guerra Mundial, és com una continuació de la guerra francoprussiana. Ha hagut una agressió imperial germànica, no? I el poble francès, identificat com el poble en general, la humanitat en general, es defensa contra aquesta agressió. I aleshores, el context de la comuna condueix a Desnoyers a haver de marxar, com a simpatitzant que ho havia estat, i allà, diguem-ne, que tota l'explicació narrativa de la novel·la tens la sensació d'estar pensant en Blasco Ibáñez. Val? És a dir, de fet, el següent protagonista, allò de la família Desnoyers, que és Julio, que és el fill, on pot pensar que, tal com acabarà la cosa, no avanço al final, és el protagonista. Val? El protagonista és Marcelo Desnoyers, i que Julio podria semblar-se a Blasco Ibáñez. No, que en realitat recull molts aspectes del mateix Blasco, és el personatge del Marcelo, diu que fuig a l'Argentina a fer les Amèriques, no? I que coneix un hisendat d'origen espanyol que es coneix de manera original, no? Gallego Madariaga. No? Gallego Madariaga és un terratinent d'uns modals absolutament terribles, maleducat, sense educació, etc etc, però que, com no, li cau simpàtic al Marcelo Desnoyers, a diferència del Von Hartrup, que li cau com una patada als nassos. I els dos en qüestió, el Von Hartrup i el Desnoyers, es casen just a la fusta amb cadascun amb una de les dues filles de l'hisendat. I característica important, mentre el Marcelo Desnoyers, quan li deixin en herència una part de la hisenda, ell la mantindrà per conservar la memòria del Gallego Madariaga, l'alemany, malo, perverso, pesetero, etcètera, etcètera, el que farà serà vendre totes les possessions, no? I invertir en indústria i en fes torres, no? Això com a introducció del que serà la novel·la. Es va escriure en guerra, l'impacte de los cuatro jinetes de l'apocalipsis. Vale. El Gallego Madariaga, bueno, no és que exactament fos així, però bueno, ja queda bé. És un hisendat casat amb una indígena, té dues filles, i aquestes dues filles, com comentava, serveixen allò per ubicar cadascuna d'elles amb un dels dos protagonistes, el Marcelo Desnoyers, doncs el francès, el Von Hartrup, l'alemany, per tal de crear la dualitat franco-alemanya. I com a partir de la gestació d'aquestes dues famílies, no?, es crea tota l'evolució del que és el caràcter francès i tota l'evolució del que és el caràcter alemany. Allò. En aquest sentit, a partir del discurs del personatge del Gallego Madariaga, Blasco, no?, utilitza aquest personatge per identificar la idea d'una Amèrica com a paradís de l'igualtat i del somni republicà, és a dir, dins del discurs republicà, allò, els territoris del vell continent es veuen allò com un continent tradicionalment de monarquies, la noblesa, etc etc, mentre que les joves repúbliques americanes, des del nord al centre i al sud, clar, allò, no hi ha tradició monàrquica, l'única tradició monàrquica, diguem-ne, o imperial, és, excepte algun cas puntual, no?, moments com allò, Mèxic, Brasil,
es consideren com terres de república que s'han revoltat contra la imatge imperial, monàrquica, absolutista dels europeus. Amèrica, un terra de repúbliques, i és, a més, la visió francòfila del món. És a dir, què s'està aspirant a que acabi, quan acabi la Segona Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, a que a la fi de la Primera Guerra Mundial no es produeixi l'eclosió d'un món de repúbliques i que desapareguin les monarquies. I si es manté alguna, no? Pues aquesta alguna se l'anomenarà, com se li diu allò a l'imperi britànic, no? La república coronada. És un recurs d'aquells així lingüístics, estrambòtics, no? Però per justificar el final de la Primera Guerra Mundial, i de fet durant tota la Primera Guerra Mundial, de que l'imperi britànic segueix sent imperi i mai serà una república. Però bueno, aquí tinc una cita de les paraules del gallego Madariaga durant la novel·la, el començament de la novel·la, i els hi diu als dos europeus, tant el von Hartrott com el Marcelo de Noyers, i li diu: "Yo creo que vivimos así", es refereix als llatinoamericans, no? Tot i que ell és d'origen espanyol. "Yo creo que vivimos así porque en esta parte del mundo no hay reyes y los ejércitos son pocos". És una visió molt idílica, no? "Y los hombres solo piensan en pasarlo lo mejor posible gracias a su trabajo. Pero también creo que vivimos en paz porque hay abundancia y a todos les llega su parte". Però quedaria amb la idea, no?, d'aquesta visió de Amèrica no hi ha reis. I per tant, això ja és un punt positiu per entendre que, com viviu els europeus, no hi ha manera. Que en el fons és molt descontextualitzada la visió que té Blasco del que és l'Europa del 1914, és a dir, una Europa de monarquies, i que té Blasco i que tenen tots els aliadòfils i francòfils espanyols, que és la idea que aquest món de monarquies, d'imperis, etcètera, etcètera, ha de desaparèixer i s'ha d'establir un món de repúbliques, i que curiosament el model no el tenim estrictament a model general, és a dir, d'una altra manera, el model és França, la República Francesa, però dius, ostres, és que en el Nou Món, no?, a diferència dels del Vell Continent, allà sí que s'ho han muntat bé perquè ho han farcit de repúbliques. El personatge de Cal... No he estat jo, oi? El personatge de Cal von Hartrott, no?, és l'alter ego de Marcelo Desnoyers, és a dir, tindríem el gallego Madariaga, que és l'Hisendat, tindríem els dos empleats, que són el Marcelo i el Cal von Hartrott, i com ridiculitza Blasco la figura de l'alemany. No? D'entrada, els alemanys són uns militars allò prussianitzats, però en realitat resulta que aquest personatge no és un militar, sinó que el tio vacila que ha estat un gran militar allò a Prússia, però descobreixen que no, que en realitat, allò sorpresa de sorpreses, i té la seva guassa, no?, és un tipus que ha estat treballant en un circ per guanyar-se la vida a les Amèriques. Clar, allò, en un moment donat, he de dir que la novel·la, he de confessar, és horripilant. Val? I a més és horripilant no només pels esquematismes dels personatges, que ajuda molt, sinó que a més és molt avorrida, és avorridíssima. Però és interessant per això que estic explicant. Resulta que l'alemany, la ridiculesa és que treballa en un circ per guanyar-se la vida a les Amèriques, es casa amb una de les filles de Madariaga, del gallego, però aleshores utilitza, a diferència del Marcelo Desnoyers, no?, l'herència que ha rebut per viure una vida de fals luxe, no?, els agrada aparentar, dos alemanes, no?, i invertir en indústria. Aleshores, aquí ja tenim la imatge que es té dels alemanys de... S'estan intentant industrialitzar a tota Castanya i identificar aquesta industrialització amb la carrera armamentística. Definició que... És a dir, què és el que opina el gallego Madariaga, que és en el fons el que opina el Blasco Ibáñez, del Cal von Hartrott? Diu: "Subordinado digno de aprecio. Un mozo útil, ¿no es cierto? Estos gringos de la Alemania sirven bien, saben muchas cosas y cuestan poco. Luego, tan disciplinados, tan humilditos, yo siento decírtelo porque eres gabacho", le está diciendo mal Marcelo Desnoyers, "pero os habéis echado malos enemigos, son gente dura de pelar". Tota la novel·la és així, a base de tòpics, tòpics i tòpics, i aquí, doncs, el personatge de l'alemany és allò militarista, però en el fons un fals militar,
l'identifica amb un clown, però la idea general és els alemanys disciplinats, humils, obedients, i de cara als... allò, els francesos, mals enemics. Però aleshores ve Julio Desnoyers. Qui és Julio Desnoyers? Julio Desnoyers és el fill de Marcelo Desnoyers i el gran protagonista de l'obra. I en aquest sentit, el personatge del Julio Desnoyers em recorda molt a tota la literatura, fins i tot propagandística, que els propis republicans utilitzen sobre els seus mateixos líders, que és la idea del màrtir. No? Allò, recordo de Marcelino Domingo, no? La lucha, a finals de l'any 17, començaments del 18, quan l'alliberen després de la crisi del 1917, que Marcelino Domingo es fa allò, el deixen sortir d'on estava empresonat, i de sobte fa tot un periple per Catalunya, que el van rebent poble per poble, no? I la lucha, els titulars era «És Jesús qui torna». Val? És a dir, molt anticlericals, però tota la terminologia, tot el que és el discurs del martirilogi dels republicans és molt cristià. I aleshores, en aquest sentit, el procés del Julio Desnoyers, no? És un procés molt en aquesta línia cristiana de allò, un bohemi desservellat, perquè és molt desservellat, ja veurem el conjunt de les raons que el porten així, o com a mínim és com el vol presentar Velasco Ibáñez, no? Que es reconverteix en màrtir de la causa, allò, fins al punt allò de tenir un final tipus Jesucrist. És jugador, dualista, no? De fet, hi ha molts republicans que són dualistes, Màrius Aguilar, que aquí el company està... parlarà, doncs és un clar exemple, ballarí de tangos, hi ha tota una explicació com el tango es posa de moda i això el converteix, el tal Julio, en una figura allò, ben apreciada per les dones parisenques, casades i no casades. Joan, preferiblement de dones casades, amic d'artistes, però no vol ser artistes, ja li va bé també, per anar de juerga, però de sobte la vida el castiga i aquí comença el periple, no?, que ens recordarà, i aquí jo crec que com a autor amb el Joan del tema dels voluntaris catalans, de sobte vaig tenir una il·luminació i en el fons la novel·la anava en realitat d'un voluntari hispanoamericà que s'allista voluntari, bueno, d'un legionari hispanoamericà que s'allista voluntàriament a les files de l'exèrcit francès. Aquí no expliquen que sigui la legió estrangera perquè quedava molt malament i és una novel·la de propaganda, però resulta que el tal Julio Desnoyers de sobte veu la llum, no? I s'allista per recuperar la dignitat a l'exèrcit francès. Val? I com hem estat treballant el Joan i jo, aquí present, no? En el nostre llibre, de fet, un bon component d'aquest voluntariat a l'inici de la guerra són d'origen hispanoamericà, perquè hi ha tot aquest discurs de les repúbliques, etc etc. Què li passa al tal Julio Desnoyers? Pues bé, li passa pues, com li pot passar a Pere Ferrés Costa i com li pot passar a altres intel·lectuals, no?, que estan perduts per allà, per París, que viuen la bohèmia, que viuen allò el tango, que viuen totes aquestes coses, i esclata la guerra. I de sobte, no?, es troben que el que estava molt bé, en principi, des del punt de vista allò, de la moral del moment, que era divertir-se, etc etc, clar, l'esclat de la guerra converteix totes aquestes coses en un problema moral. Diguem-ne que divertir-se no és correcte, no és políticament correcte. Li passa al Julio Desnoyers, l'abandona la seva amant. La seva amant és, en realitat, una dona casada que s'ha separat del marit, el qual era un home de negocis, advocat, etc etc, molt respectat a la societat parisenca, fins i tot el pare del Julio era molt amic seu, no? I el pare li deia, però com te podes tu estar con una mujer casada, has destrucido una família, etc etc, no? La manca l'abandona ja per rematar-ho, no? Retorna amb el marit resulta que ha esclatat la guerra, s'ha allistat a l'exèrcit francès voluntàriament, ell és francès, clar, però resulta que ha quedat cec pel foc alemany, la dona es fa infermera, no és la Sandra Bullock com he posat aquí, es fa infermera,
cuida del marit, però a més cuida del marit en plan novel·la d'aventures, no es deixa identificar en cap moment de que ella és la dona, el marit no en té ni punyetera idea, està allò sec, perdut per totes bandes, no? Fins i tot d'aquí. I el tio diu, ostres, m'ha deixat la dona, aquesta ha tornat amb el marit, i a més em posa a aquest tio, no?, de model de moral, allò, políticament correcte. Aleshores, de sobte, té una il·luminació, renuncia a la bohèmia, necessita redimir-se amb la humanitat, no?, com un Crist modern, i decideix donar la vida per França. Ell, un argentí, no?, de sobte, perquè clar, ell és argentí. I per recuperar la dona perduda es converteix, s'allista, voluntari per França. Clar, però és argentí. No, no hi ha una altra cosa, tot i que podria tenir la naturalització perquè el seu pare sí que allò de tota la vida. I la figura de Julio Desnoyers, no? Esdevé com Cris, és a dir, del martiri individual, perquè ara sí ho confessarem, allò, la darrera escena és el Julio fent allò un assalt d'aquells impossibles, intentant rescatar un company, zasca, no? Mor, i clar, de sobte li anuncien al pare, el pare que aconsegueix per un enxufe del cunyat, perquè la germana del Julio s'ha casat allò amb el fill d'un diputat francès, i allò d'estranquis aconsegueixen en el front, li expliquen el que ha passat, el tio agafa un gran drama, etc etc. I el martiri individual del Julio Desnoyers es converteix, no?, amb l'exemple del martiri col·lectiu, no?, de tota la França lluitant contra els francesos. No? I el discurs, perdona, i el discurs que s'estableix en el final del llibre és que tot plegat és, utilitzant l'expressió xamariana, és una lluita contra la idea d'imperi, com a mínim contra la idea d'un imperi determinat, que és l'imperi germànic. No? A partir d'aquí voldria llegir un parell de descripcions del llibre, no? A partir de la figura del Marcelo Desnoyers, perquè jo crec que a banda d'aquesta explicació del martirilogi d'un gigoló que es converteix gairebé en heroi de la Tercera República Francesa, Blasco doncs copia en bona part el que seria la pintura de Goya, no?, dels desastres de la guerra, doncs fa tota una sèrie de descripcions que de sobte llegint-lo vaig pensar, ostres, dic, aquest home, clar, el front de guerra no l'ha vist, perquè clar, aquí hi ha una cosa molt important. Els periodistes sovint deien, reportatge des del front de guerra, més fals que Judas, clar, ells no estaven al front de guerra, sinó que allò, totes les notícies que rebien era perquè els hi explicaven, i aleshores a partir d'aquells, ells feien la seva literatura al respecte. Com pots tu explicar determinades escenes del front? Doncs jo, llegint-lo, he pensat, crec, ho he descobert, però no crec que sigui descobrir, és a dir, com a mi m'ho ha semblat, que el que copia són frescos, no?, de Goya, no?, com el fusellament del 2 de maig. I en aquest sentit, és una miqueta llarg, però diu, parla dels alemanys, diu, llegó un grupo de infantería mandado por un oficial. Al abrirse sus filas vio Desnoyers entre los uniformes grises varios paisanos empujados rudamente, ¿no? Una mica com el que està passant aquí. Iban con las ropas desgarradas. Algunos tenían sangre en el rostro y en las manos. Los fue reconociendo uno por uno, mientras los alineaban junto a una tapia, a 20 pasos del piquete. El alcalde, el cura, como aquí. El guardia forestal, algunos vecinos ricos, cuyas casas había visto arder. Iban a fusilarlos. Para evitarle toda duda, el teniente continuó sus explicaciones. He querido que vea usted esto. Conviene aprender, así agradecerá mejor las bondades de su excelencia, que referéis al emperador alemán. Digo, la certidumbre de la muerte dio de pronto a casi todos ellos una noble serenidad. Inútil quejarse. Solo un campesino rico famoso en el pueblo, por su avariza, lloriqueaba desesperado repitiendo, yo no quiero morir, yo no quiero morir. Bueno, el Desnoyer, trémolo del... I aleshores explica el següent, diu,
Al verle avanzar por el campo de ejecución con paso vacilante a causa de su obesidad, una risotada salvaje cortó el trágico silencio. Los grupos de soldados sin armas que habían acudido a presenciar el suplicio saludaron con carcajadas al anciano. A muerte el cura. Y curiosamente, personal anticlerical, no, aquí la figura del cura es precisamente la de un heroi. El fanatismo de las guerras religiosas vibraba en su burla, pero aquí la burla la fan los alemanes. Casi todos ellos eran católicos o protestantes fervorosos, pero solo creían en los sacerdotes de su país. Fuera de Alemania, todo resultaba despreciable, hasta la propia religión. El alcalde y el sacerdote cambiaron de lugar en la fila buscándose. Se ofrecían mutuamente al centro del grupo con una cortesía solemne. O sea, què és el que he volgut presentar? És a dir, és aquesta escena, no? Cap allà, figures allò representatives, allò aquí en aquest cas del poble de Madrid, aquí d'un poblet francès, no? Que els afusellen perquè, curiosament, com aquí, quan s'ha produït la invasió dels alemanys, no? Aquell poble, la gent, aquell símbol de la França que està resistint, no? S'ha enfrontat als alemanys que han entrat. Aleshores, què està fent aquí Blasco Ibáñez? Doncs Blasco Ibáñez, diguem-ne que, en el fons, està utilitzant l'èpica francesa contra la invasió alemanya, en el fons, per fer camufladament, molt camufladament, una èpica o un trasunte d'èpica o del que havia estat l'èpica, no? De l'Espanya democràtica enfrontant-se a un invasor imperial. I, bueno, i aquí dono per finida la intervenció.